I Good Save the Queen actuava ahir en la penúltima nit del Festival de Terramar. La millor banda tribut a Queen del món, segons la revista Rolling Stone, s'ha convertit ja en tot un clàssic del Festival Terramar CaixaBank, després d'haver-hi actuat ja amb aquesta en 4 ocasions. No van fallar, doncs, ahir la comunitat de fans de Freddie Mercury per escoltar els millors hits d'aquesta banda tribut. El certamen comença a valorar molt positivament les xifres d'enguany, que han superat en pràcticament un 10% més les entrades venudes en l'edició de l'any passat. Després d'unes setmanes intenses, on han passat una gran quantitat d'artistes per damunt de l'escenari de l'Auditori, però també pel Village, a l'escenari dels Imprescindibles, avui el festival posarà el seu punt i final amb el concert d'Antònia Font. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Total Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports.